la idea tant Dani com meva és que no volem que hi hagi moviments excessius dels projectors, sinó crear moltes atmosferes i ambients diferents, però que ens puguin ajudar a l'espectador a diferenciar entre una escena i una altra i entre un espai i un altre. Moments que sí que seran bastant colors molt intensos i molt pujat de gamma, i altres la intenció és ser bastant més fred, vale? Per tots els moments que hi ha de l'espectacle, que hi ha el moment dramàtic i que hi ha problemes entre els companys, amics, tot això. Aleshores aquí la intenció és aquesta, no? Fer-ho tot una mica més fred. Ara el que jo vaig a fer és dir-li a l'ordinador quin canal tindrà cada un dels aparells que muntem, perquè a l'estar ajuntat amb aquesta taula que tinc aquí a la dreta, que és la que vam servir pel musical, doncs m'ho representi i jo pugui veure realment el que em farà el projector i el que em cobrirà o no. La llum és una cosa molt difícil d'interpretar i que tots entenguem el mateix, i gràcies a aquests programes doncs, es treballa força bé i ens ajuda molt a poder ensenyar-li al director per on tenir la idea i si realment estem coincidint. Juguem amb aparells tant mòbils de LED com amb làmpara convencional, perquè jo soc dels que a mi m'agrada molt encara treballar amb el que és el par convencional de tota la vida, que la llum LED encara no l'aconsegueix, i com la llum que dona un par o com dona una bombeta avui en dia encara no hi és amb el LED. I aleshores a mi m'agrada molt la temperatura de color que dona la llum incandescent. Tant la proposta del Dani com la meva, a veure si coincideixen, i si no fer-les coincidir, que funcioni tot l'espectacle.